Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, bon dia, benvinguts i benvingudes a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí arrenca una nova edició del Tarragona 100% en aquest dilluns 18 de gener, avui amb l'objectiu, amb la voluntat d'abordar l'actualitat tarragonina des del punt de vista del Port de Tarragona. I per això avui hem convidat el president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, Josep Maria Cruzet, al programa. Senyor Cruzet, molt bon dia. Molt bon dia, gràcies. Molt bon dia i gràcies per acompanyar-nos. És evident que encara no hi ha resultats ni oficials ni definitius pel que fa al tràfic de mercaderies del 2020, però com valora o quina impressió té de l'any que hem deixat enrere? Bé, és un any altament atípic, però l'última vegada que teníem l'oportunitat de fer balanç junts, doncs en aquell moment que estàvem just al mig de la pandèmia, era una entrevista que fèiem per videoconferència, jo apuntava que el 2020 fàcilment podíem quedar-nos amb una reducció del 30% del tràfic portuari respecte al 2019. Haurem quedat lluny d'aquest 30% en quant a reducció, per tant, amb millors dades de l'escenari que contemplàvem, i en els últims mesos doncs hem notat una evolució positiu. Fins i tot el mes de desembre el tancàvem amb un 5% de creixement respecte al desembre de l'any passat, i per tant doncs amb quantificativament doncs bones dades. És a dir, el desembre del 2020 millor que el desembre del 2019. Sí. És una tendència que ja s'havia apuntat en l'últim trimestre o en l'última part del 2020? A l'últim quatrimestre, dels 4 mesos, 3 tenen un millor comportament que el del 19. Només al novembre doncs havia hagut una reducció, i per tant marca una mica aquesta tendència a tornar a agafar múscul i a tornar a agafar dinamisme en l'activitat portuària, que no deixa de ser el reflexe del que passa en l'interior del país. El descens es podria situar al voltant del 20%, sense tenir, insisteixo, dades definitives? Sí, falta ara quan tanquem l'any es fa tot un càlcul exhaustiu dels diferents tràfics, de totes les declaracions de volums que s'han fet al llarg dels mesos, i ens quedarem més al voltant del 20 que del 25%. I com ho valora? Doncs la veritat és que positivament. Han salvat els mobles, podríem dir. Sense cap mena de dubte. El que passava, el que intuïem que podia passar i que ens havíem preparat era perquè fos una reducció doncs significativament més gran. I ho valorem positivament perquè al final, ho hem dit sempre, nosaltres som la imatge del que passa en el nostre territori, i per tant, si nosaltres hem tingut un impacte menor del que comptàvem, doncs també vol dir que el territori ha tingut una major capacitat de resistència en aquesta crisi Covid del que inicialment semblava. I hi ha alguna clau, algun sector del tràfic de mercaderies que expliqui que l'impacte ha estat menor del que vostès preveien? El tràfic, n'hi ha dues. El tràfic de cereals, que s'ha mantingut doncs amb unes bones dades malgrat tot, bàsicament perquè en alimentem doncs tota aquesta quantitat d'animals vius que hi ha a Catalunya i Aragó en les seves granges, i que es produeix el pinso a través del cereal que entra pel Port de Tarragona, i per tant que és un tràfic poc susceptible a l'efecte Covid, perquè les persones del nostre país continuem menjant doncs com fèiem abans, i per tant necessitem igualment doncs ous, pollastres, gallines, porcs, i per tant el tràfic s'ha mantingut. I després també el tràfic de productes petroquímics, perquè sobretot els carburants, perquè hi ha hagut, si us en recordeu, al començament de l'exercici va haver la crisi del petroli, en què el petroli era molt barat, fins i tot hi havia aquells dies que deien que es pagava si te'l quedaves, que gairebé estava de franc el petroli. Allò era perquè hi havia llavors molta demanda d'espai per amagatzemar carburants, productes petroquímics, i després tornar-los a col·locar al mercat quan hagin recuperat preu. I per això també vam tindre un tràfic creixent d'aquest àmbit. I a partir d'aquestes últimes dades, per exemple aquestes del desembre que diu que són millors que les del 2019, es poden fer previsions pel 2021? Amb quina línia treballa el Port de Tarragona? Aquí hi ha l'incertesa de veure en quin moment notarem doncs els fets positius de la vacunació, i en quin moment començarem a realment recuperar la normalitat en la nostra societat, perquè hi ha una correlació directa entre una cosa i l'altra, entre la normalitat i el tràfic portuari. Per tant, nosaltres el nostre pla de recuperació en aquest moment contempla fer-ho en 2 anys, que puguem tindre un escenari com el del 19 al voltant del 22.
D'acord? Per tant, el 21 recuperar una part d'aquesta reducció que haurem tingut i en el 22 la resta per situar-nos en l'any 2022 ja amb un escenari de normalitat. I tot i la pandèmia, senyor Crosset, s'han pogut mantenir en marxa els projectes que ja estaven, que havien començat, i el pla d'inversions pels propers anys, o hi ha hagut canvis significatius? No, en l'àmbit de les inversions hem mantingut el calendari. De fet, amb algunes coses hem aprofitat la menor activitat d'algun sector per fer les obres i per invertir en més tranquil·litat, com és, per exemple, l'àmbit dels creuers, que han pogut treballar a la terminal a la futura nova terminal de creuers sense haver de compaginar-ho amb l'arribada aquest any de creueristes en aquell mateix espai. Però el calendari d'inversions l'hem mantingut perquè, per sort, el Port de Tarragona treballa en recursos propis, eren recursos que ja teníem, diguem, acopiats, reservats d'anys anteriors, i per tant que la tesoreria la teníem garantida per fer fora. De quines xifres parlem en els propers anys? Fàcilment ens en podem anar en els pròxims 4 o 5 anys a 150 milions d'euros d'inversions. I la pandèmia, insistim, no hi afectarà? Pot, doncs allò que potser hauríem fet en 4, portar-ho a 5 per prudència, però, però no hi té molta correlació. La inversió més important crec que és la del Moll de Balears, no? La que està en marxa en aquest moment és la de Balears. Com està el Moll de Balears? Està en calendari, moments. Per tant, el juny d'aquest 2021 acabarem les obres i es quedarà el que és el moll finalitzat i preparat per la següent etapa. I estarà destinat als creuers? Tot i el moment que els creuers ara viuen, l'ús prioritari és aquest? El moll està destinat als creuers, sempre tenint en compte, més a més, que de manera hàbil, des de la part d'estructura, d'infraestructures del port, es va dissenyar perquè si mai no hagués d'anar destinat a creuers pogués ser utilitzable per qualsevol altre tràfic. Per tant, si en el futur, pel que fos, perquè el mercat dels creuers canvia substancialment, doncs no fos d'interès que anés destinat a aquest sector, es podria reconvertir. Però a dia d'avui, les perspectives que tenim en quant a reserves d'arribades per aquest 2021, doncs fa que vagi destinat a creuers, que hi ha molta dinamisme en el sector, pendent de veure què passa amb el Covid. Al fil d'això últim que diu, doncs, tenen ja reserves de creuers per aquest 2021, malgrat la situació tan incerta? Sí, les navieres el que fan és que fan les reserves d'escales, per tant, si es pogués activar per llei, perquè ara està prohibit per llei l'arribada de creuers en tot el sistema portuari, doncs arribarien creueristes a Tarragona. Si bé és cert que mentre no s'aïlli, diguem, la incògnita de què passa en el Covid, doncs hem de ser prudents. Ja aniríem amb les empreses en la línia del que s'havia treballat fins al 2019, les últimes companyies que havien, on hi hauria novetats? No. El que havíem anunciat aquí, hi ha les operatives de Costa, hi ha les operatives de Royal Caribbean que enguany no van poder arribar perquè doncs hi va arribar el Covid, però amb les mateixes empreses que companyies que estem treballant són les que estan en aquest horitzó. Deia que a l'estiu el moll estarà ja enllestit, el moll Balears, però després caldrà construir la terminal, no? Sí, com sempre passa en l'àmbit portuari, el port fa, diguem, el que és la base, el deixar la superfície per sobre de l'aigua, i després els concessionaris, les empreses privades que volen explotar un negoci són les que participen en un concurs, i això és el que començarà doncs, en els pròxims mesos, quina ha de ser l'empresa que exploti i, per tant, també construeixi a sobre l'edifici on arribaran els creueristes i on ho podran operar. I amb qui calendari treballant? Aquest calendari sí que el tenim una mica més supeditat a l'evolució del Covid. El que no volem és fer el concurs de qui ha de gestionar la terminal sense tindre una mica clar quin és el moment temporal en què es podrà tornar a posar en servei el tràfic de creuers. I per tant, amb aquí juguem en funció de l'evolució del Covid. Si té una evolució que aquest any hi pugui haver tràfic de creuers, doncs segurament en els pròxims 3 mesos podríem llançar el concurs. Això, si no m'equivoco, senyor Crosset, és una novetat, perquè fins ara la gestió la feia directament al Port de Tarragona. Hi ha persones
personal del port, que era els que tenien doncs, cada dia que hi havia creuers l'arribada de passatgers. Sí, això es feia així perquè era un tràfic que l'havíem d'arrencar nosaltres, havíem d'acreditar que Tarragona era una ciutat atractiva i per tant el port també per l'arribada de creueristes i l'aposta per aquesta confiança en la ciutat l'havíem fet inicialment al port de Tarragona. Un cop superem els 100.000 creueristes i les companyies identifiquen que la ciutat és atractiva, que els creueristes marxen amb un nivell de satisfacció altíssim, doncs ja pots treure al mercat l'operativa amb la garantia de que hi haurà empreses que hi tindran interès i que vindran i apostaran per la ciutat de Tarragona. I això és positiu perquè al final cada tràfic el mou els experts, els que tenen l'expertesa d'aquell tràfic. I en el món dels creuers, com passa en el món dels granels, en el món dels líquids, etc, etc, doncs és millor que ho portin els experts. En clau de creuers, tenen alguna previsió, algun pla al Port de Tarragona a mig termini, 4 o 5 anys, dels objectius d'arribada de passatgers? A veure, nosaltres estem en una fase expansiva. El millor any havia sigut el 19 amb 130.000 creueristes, per tant, aquí havia recorregut per endavant, però sempre diem que la xifra topall d'arribada de creueristes l'establirà la taula de creuers, on hi ha l'Ajuntament de Tarragona, el de Reus, el de Vilaseca i el Patronat de Turisme de la Diputació, perquè entre tots definirem el sostre d'aquesta arribada de creueristes, perquè tenim molt clar que el que no ens passarà a Tarragona és el que ha passat en altres ciutats on els creueristes s'han convertit en un problema que molesten, que distorsionen la vida normal dels ciutadans i, per tant, entre tots anirem decidint el creixement per evitar precisament que passi doncs, el que ha passat a Barcelona, Balears, Venècia, on s'han acabat convertint més en una dificultat com una oportunitat. Canviem de moll. Del moll de Balears, encara en obres, al moll de la Química, l'ampliació ja es va fer en el seu moment, ara és moment d'inversions d'empreses privades, d'operadors privats? Sí, sí. De fet, ja si es pogués veure allò in situ, ja hi ha nous tancs d'emmagatzematge acabats de construir en aquests últims mesos, d'altres que estan en fase de construcció i en aquest 2021 i 22 doncs, també s'aniran construint. L'ampliació haurà doncs, estat un encert? Un encert. De fet, està tota concessionada. Només queden 15.000 metres quadrats que ens hem reservat al Port de Tarragona per si en els pròxims anys apareix una oportunitat d'aquelles que són estratègiques perquè és un operador nou o és un tràfic estratègic pel territori, doncs que ens les hem reservat en propietat per concessionar-les en aquest cas, però la resta de les 18 hectàrees dels 180.000 metres quadrats nous que es van fer estan ja concessionats. Més inversions a present i de futur, fora de les instal·lacions pròpies del Port de Tarragona, és la terminal intermodal de Guadalajara. Amb quin calendari treballen? I amb quins objectius? Perquè com podem fer entendre els tarragonins a la gent que ens està escoltant perquè és una peça clau tan important pel port de Tarragona? En quant a calendari, març estarem en moviment de terres i per tant ja haurem marxat del paper, que és el que hem estat parlant i vivint aquests últims anys. Anirem a peu d'obra ja. I anirem ja a veure obres, ho podrem veure obres in situ, no? És absolutament estratègica. Avui en dia els ports han fet una última evolució en el seu canvi històric i han passat a ocupar cadena logística. D'acord? Fins es fa uns anys el port era un node logístic i el que passava quan se sortia per la barrera d'entrada del port, diguem, a l'autoritat portuària no li preocupava res, d'acord? Ja no tenia cap interès. Això ha canviat substancialment i els ports són competitius en funció de quina capacitat tenen d'extendre's per la cadena logística. D'aquí que el Port de Tarragona tingués l'interès de situar-se a Guadalajara. I algú pot dir, escolta'm, i a Guadalajara, per què? Què se'ns hi ha perdut? Què se'ns hi ha perdut a Guadalajara? Més enllà de que hi ha també assentament romà en la ciutat. Respon a la posició estratègica que té Guadalajara. Guadalajara és l'última ciutat a on arriba Cercanías Madrid. De tal manera que si qualsevol empresa vol introduir un contenidor de càrrega de mercaderies nou al centre de la península Ibèrica, tota l'àrea metropolitana de Madrid, si vol anar més enllà de Guadalajara no podrà perquè està tota el que és la disponibilitat de via ocupadíssima i per tant no hi poden entrar més trens. Per tant, el màxim a prop que tu pots acostar la càrrega és a Guadalajara.
perquè de Guadalajara cap a l'exterior ja no hi ha disponibilitat de tren per col·locar càrrega. D'aquí que sigui una posició molt estratègica, perquè és el que acosta la mercaderia el més a prop possible al centre de la península. I d'aquesta manera, el Port de Tarragona es pot oferir com una porta d'entrada a mercaderies per Tarragona, perquè després des d'aquí les carregues ferroviàriament a la terminal nostra de la Boella, que és la que hi ha dintre el port, i des d'allí directament a Guadalajara, o a la inversa. Si vols treure mercaderies, doncs també a la inversa. Per tant, és una posició absolutament estratègica i que canvia aquest posicionament doncs, de la cadena logística del Port de Tarragona. I quan estarà operativa, calculen? Jo crec que a mitjans del 22. És a dir, en poc més d'un any estaria fet l'obra? Un any i mig, sí, ara comencem moviment de terres i després immediatament obra civil a sobre. Una terminal intermodal no deixa de ser una esplanada de formigó amb uns rails de les vies per poder-hi operar a sobre. Parlant d'aquest canvi que deia vostè sobre l'àmbit logístic i també amb ganes d'influir, d'arribar millor a l'interior de la península, vostès també estan estudiant la construcció d'un port sec, del que s'anomena un port sec especialitzat per l'àmbit agroalimentari. Sí. Com està aquest projecte? Sí, és la mateixa estratègia, o sigui, que el port tingui situat cap a l'interior del territori. Sortir de les pròpies instal·lacions, no? I arribar a llocs d'influència. Molt bé. Llavors, hem estat fent un estudi molt exhaustiu d'on hi ha les demandes més grans de cereals. Això està fet. Hem identificat, fruit de l'estudi, 4 o 5 llocs on seria estratègic ser-hi, i d'aquests 4 o 5, doncs, ens n'ha sortit un on és absolutament determinant posicionar-s'hi. I en això estem. De fet, en aquest espai tenim la sort de que ja hi ha un port sec construït i, per tant, el que estem plantejant és entrar a formar part de l'accionariat de l'empresa que gestiona aquest port sec per tindrà veu i vot en les decisions estratègiques que es portin en aquest espai. La ubicació? Pot anunciar? Aragó. Bàsicament, és que estem acabant el que se'n diuen les due diligence, que és per validar que jurídicament l'empresa doncs, compleix tots els requeriments que una administració pública li ha d'exigir amb una empresa. I, per tant, per prudència, doncs, mentre no finalitzem el procés d'examen, per entendre'ns, doncs encara som un punt reservats. Altres projectes estratègics, en la línia del que comentàvem al principi de l'entrevista, que tot i la pandèmia continuen les inversions, un de molt important és el de la zona d'activitats logístiques, la SAL, perquè aquest 2021 sí que, d'alguna manera, aquí també, com parlava de Guadalajara, es començarà a posar pedra, es començarà a fer obra a peu d'obra. De fet, en general, el 2021 és l'inici d'un canvi de fase de la planificació del port. En el 19-20 hem estat avançant molta feina doncs, de planejament urbanístic, de projectes, de pressupostos per poder fer obres i, per tant, a ulls externs, doncs el que es feia, la gent s'ho podia creure perquè ho explicàvem, però no pas perquè ho poguessin visualitzar directament. I el 21 i anys successius doncs, serà la materialització de tota aquesta important feina de planificació que hem estat fent els últims 2 anys. I entre aquests hi ha la zona d'activitats logístiques. Calculo que a l'abril, maig podem estar amb obres a sobre del terreny i per tant doncs, que en els pròxims anys puguem col·locar ja al mercat tot aquest milió de metres quadrats d'espai que es transforma en zona d'activitats logístiques, que és d'aquells àmbits on costa imaginar-se la incidència perquè per la magnitud i per la importància que té, doncs costa encara visualitzar a ulls de tercers quin és l'impacte, però que en tindrà molt en positiu en el nostre territori. I pot concretar una mica més això d'en els propers anys? Segurament finals del 22 podem ja estar construint-s'hi a sobre les naus per les activitats logístiques. Ho aniran fent per fases? Sí, això es fa per fases. La zona d'activitat logística, a diferència d'un polígon clàssic, que tu fas parcel·les i després intentes que vingui algú, s'inverteix. O sigui, el dimensionament de les parcel·les es fa en funció de la necessitat que té l'empresa que ve. I, per tant, ja estem comercialitzant, estem atenent peticions d'informació d'empreses que tenen interès d'implantar-se a Tarragona i, per tant, en els pròxims anys, mesos, anys, veurem coses interessants. Al costat de la SAL, senyor Crosset, hi ha un espai verd, xarxa Natura 2000, segurament encara molt desconegut per la ciutadania. Aquí també el Port de Tarragona hi tindrà una gran incidència doncs, perquè vol protegir precisament aquest espai. Explica'ns una mica en què consisteix tot aquest projecte.
Per tant, serien 37 camps de futbol posats un al costat de l'altre, de zona humida, i que estem ja a punt de començar la feina de restauració i que ens ha de permetre aquest 21 segurament tindre-la pràcticament acabada. Per entendre'ns, hi haurà una llacuna amb una illa central i tota una recuperació de l'entorn que s'hi podrà fer avistament d'aus, s'hi podrà fer visites en tot aquest espai. Vindria a ser un trosset d'Ebre col·locat en el camp de Tarragona, a Vilaseca, a tota aquesta zona del nostre litoral, i que per les seves dimensions és una transformació molt important d'aquest frontal litoral, perquè no hi ha en cap altra franja de costanera que hi hagi 370.000 metres quadrats de zona humida protegida, amb espècies protegides que es podran anar a veure, i que a més posarà en valor també un espai molt estimat per la ciutat de Tarragona, que és la vila Calípoli, d'on hi van sortir el famós mosaic dels peixos, i que per tant també forma part de la restauració d'aquesta zona. Serà un espai públic gestionat pel port directament? Serà un espai públic, segurament gestionat per tercers, perquè nosaltres entenem que un espai d'aquestes característiques ho ha de gestionar algú amb expertesa suficient per posar en valor l'enorme potencial turístic, natural, mediambiental que té aquesta zona. I de moment el projecte compta amb el suport o amb l'assessorament de grups ecologistes que, en fi, que coneixen millor tot aquest aspecte? N'anem parlant molt. La setmana passada mateix estàvem reunits amb el GPEC, doncs, compartint ja el detall tècnic del projecte, resolent reflexions que ells ens feien i anar deixant-ho preparat per licitar. Evidentment, n'hem de parlar molt amb l'Ajuntament de Vilaseca, perquè això està en el seu terme municipal i, per tant, també hi té molt a dir en aquest projecte. Els periodistes sempre pregunten per calendari. I aquest, el de Xarxa Natura 2000? Hi ha la dotació pressupostària. Va de forma paral·lela a la sal? Sí. Hi ha 2 milions d'euros és el que s'hi ha d'invertir per recuperar-ho. Estem fent els tràmits d'expropiació d'alguns propietaris que encara hi tenen propietats en aquesta zona. Segur que en el 21 estarem amb obres. I per acabar tot aquest repàs a temes d'inversions a les pròpies instal·lacions portuàries, just davant de la Sal i de la Xarxa Natura 2000 tenim el Contradic dels Prats, que aquest és un altre projecte pels propers anys. Aquí, què s'hi farà? Això forma part d'aquests 150 milions d'euros que dèiem, que veuríem en els pròxims anys. És una infraestructura també molt important perquè tanca el port. Tot port té un dic, en el nostre és el de Llevant, i un contradic que va perpendicular en el dic, que és el que permet tindre el port tancat i no obert al mar. En el de Tarragona el contradic no existeix, hi ha el pantalà de Repsol i després ja ve la Pineda. I per tant aquesta obra, el del contradic dels Prats, és el que permetrà tancar el port de Tarragona i per tant guanyar amb seguretat i amb operativa dintre del port. Això el 21 ja hi ha reserva econòmica per fer tots els treballs tècnics i començarem a veure el seu desenvolupament a partir del 22 en endavant. És una obra molt important, de les més grans que portuàriament es poden fer i que és determinant pel nostre port i per l'entorn, perquè també donarà més tranquil·litat a la Pineda. Acabem aquest repàs o aquesta passejada, podríem dir, a través de les instal·lacions portuàries en terrenys ja més de ciutat, en el que s'anomenaria l'àrea Port-Ciutat, com l'anomena el Port de Tarragona, parlant també d'algunes de les obres que s'estan fent en aquests moments, per exemple, la remodelació de l'antiga seu de l'autoritat portuària, l'edifici singular que tothom coneix a Tarragona. Les obres estan molt avançades o pràcticament ja enllestides. Amb quin calendari treballen? Aquest 2021 també ja s'hi farà el trasllat de les oficines corresponents? Sí. L'obra pròpiament està acabada, la de l'edifici, s'està fent els últims remats, que sempre hi queden, però l'obra la donem per acabada, i en els pròxims 4 mesos s'hi han de fer 2 coses importants, que és, un cop marxa tota la maquinària i tot el tancament que s'ha fet servir per fer l'obra, doncs adequar l'entorn, la urbanització de l'entorn de l'edifici per deixar-ho en condicions, i també equipar-lo interiorment, doncs tot el que és el mobiliari, el sistema informàtic, totes les telecomunicacions, doncs també deixar-ho a punt, i segurament al maig doncs podrem operar amb tota, ocupar-lo i entrar-hi amb tota normalitat.
normalitat. Aquest edifici no hi van només oficines, que també, sinó que hi van coses molt importants pel port i per la ciutat. A la part més alta de l'edifici hi va Port Control, i per tant seria l'equivalent a una torre de control d'un aeroport, doncs en el port aniria en la part més alta. Hi va Salvament Marítim, també en aquesta posició de vista privilegiada sobre el mar, doncs tot l'equipament de salvament marítim, i després també hi va la sala de gestió de crisis del port de Tarragona, de tal manera que si mai es donés una situació que s'hagués d'activar, doncs també està en aquesta difícil tot l'equipament i totes les dades necessàries per gestionar qualsevol emergència. És a dir, que la idea seria que Port Control, Salvament Marítim i tot aquest operatiu propi del port estigui allà abans de l'estiu. Sí, sí. Al maig, sí, pot ser. I l'espai d'oficines que lloguen a tercers tenen... Doncs, el tindran ocupat? Sí, en aquest mateix període el traurem a concurs, perquè com a administració pública nosaltres sempre traiem a concurs les ocupacions d'espais, i també calculo que en aquest espai hi ha hagut molta gent que ha anat mostrant interès. Bueno, ara s'estan elaborant les condicions tècniques, el preu, els temps que es podran ocupar aquestes dues plantes que van destinats a tercers, i sortirà concurs en aquest període. Mm-hmm. Els tarragonins i els visitants també poden veure ja des de fa mesos les obres al Museu del Port de Tarragona. També ha de ser un nou equipament cultural que s'obri aquest 2021, no? Sí, en el mateix calendari, el maig-juny també es posarà en servei. Les obres de l'edifici estan pràcticament també acabades, i ara hem encarregat ja el projecte de museïtzació. En un museu, tan important és la capsa com allò que hi ha dintre de la capsa. I aquí hem fet un esforç molt important, 1 milió d'euros dedicats a l'equipament tecnològic i tot el relat museístic que hi ha en l'interior. Estem contents, ha guanyat el concurs una empresa molt potent en l'àmbit de la museïtzació, i estic convençut que quan ho puguem gaudir, doncs notarem un canvi absolutament radical amb el que ja hi veiem en el Museu del Port de Tarragona. És un gran actiu pel moll de costa, amb tot aquest eix cultural, lúdic, social que hi ha, i per la ciutat de Tarragona i pel territori. És a dir, que seguint el seu calendari i les seves paraules, també el museu estarà obert abans de l'estiu, el nou museu del Port de Tarragona. Sí, sí. I el Tinglado 2, que és on ara està provisionalment el Museu del Port, amb una exposició temporal, el port vol continuar fent-hi activitat cultural, exposicions, sí, o un altre aquest, tipus d'activitat? El moment en què la part del museu que ara està allí temporalment doncs retorni a les seves instal·lacions, ens quedarà buit el Tinglado 2, i la nostra voluntat és de mantenir una línia similar a la que hi havia abans, que era un centre d'art, doncs compaginar, complementar l'activitat que fa la ciutat de Tarragona amb el seu centre d'art, doncs també en aquesta Tinglado 2, en el moll de costa. Mm-hmm. Hi ha un petit edifici, que no sé si passa molt desapercebut o no per la ciutadania, que és l'edifici de l'antiga duana, que és on ara hi ha els treballadors del Museu del Port de Tarragona. Allí faran alguna cosa quan es traslladin al nou Museu del Port, que és un edifici realment singular i que, per cert, forma part de la ruta patrimonial del port? Doncs no hi tenim novis per ara. Això no vol dir que demanem que hi hagi novis o nòvies, eh? Però no, el mantindrem a disposició per fer doncs necessitats com les que hem fet ara, que gràcies a tindre el lliure han pogut seguir treballant des del museu en aquestes instal·lacions. Per tant, està ben conservat, en un lloc estratègic, i no hi posarem res en els pròxims mm-hmm. mesos. Acabo, senyor Crosset, ja que estem en aquesta zona de la ciutat i ja que es parla molt de mobilitat, especialment des de fa un any, arran de la pandèmia, d'altres tipus de mobilitat sostenible. Li pregunto pels carrils bici. Dins de l'espai portuari hi ha diferents carrils bici, però no estan connectats. Hi ha el del Moll de Costa, hi ha el de l'Escullera, hi ha el del Passeig del Miracle. Hi ha algun projecte per connectar aquests carrils? Quan se faci l'urbanització de l'edifici de l'antiga seu de l'autoritat portuària, també quedarà una part resolta, i estan treballant a nivell d'infraestructures doncs fer la interconnexió d'aquest espai. Té tota la lògica. En la posada en servei de la passarel·la doncs de fa ja un temps, doncs tot aquest frontal del Passeig Marítim, l'Escullera, el Moll de Costa fins a arribar al Serrallo té un dinamisme espectacular, i per tant té la lògica de que es puguin connectar doncs els diferents carrils bici, perquè doncs tota aquesta quantitat enorme de gent que hi circula, amb famílies, amb nens, doncs ho puguin fer encara millor del que ja ho fan ara, i per tant doncs per això s'hi està treballant. De fet, relliga una mica tota aquesta feina de posar el port a disposició de la ciutat en l'àmbit de la ciutat, i tot el que hem parlat abans de deixar el port preparat per les pròximes dècades des de l'àmbit
empresarial i econòmic en les inversions en l'interior. Era una mica el que ens havíem proposat i el que hem estat treballant molt en aquests dos anys de preparar aquest salt qualitatiu del Port de Tarragona per seguir sent un port competitiu en les pròximes dècades. Doncs així acabem aquest repàs, aquesta passejada per les instal·lacions del Port de Tarragona, el port més industrial i comercial i també el port més ciutadà. El repàs, la passejada que hem fet avui a través d'aquest programa amb el president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, Josep Maria Crosset. Senyor Crosset, moltes gràcies i que aprovi aquest 2021, que vagi prou bé. Gràcies a vosaltres per l'interès i que sigui millor que el 2020 per tothom. Això no serà gaire difícil. Gràcies a Josep Maria Crosset, president del Port de Tarragona, avui convidat a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.